Santa Eulàlia inaugura la reforma de la plaça 11 de setembre com a punt de trobada i com a aposta per seguir pacificant el trànsit al Rieral. Independents d'Esquerra critica el cost de l'obra i torna a lamentar la presència d'arbrat que no és autòcton. Hola i benvinguts al Set Informa. Avui també ens explicarem que l'Ajuntament aconsegueix una subvenció de 150.000 euros pel reivindicat pas semafòric de la cruïlla de la carretera C14-15B i el Camí de Caldes. La Generalitat es fa càrrec del 100% dels treballs. Un detingut per un delicte relacionat amb les drogues davant la rectoria. Dues cases sofreixen els robatoris del canvi d'hora. Uns lladres s'emporten 20 telèfons mòbils del camp de futbol. Els Premis Tardor distingiran la trajectòria del cofundador de Canal 7, Manel Roca. Roca porta més de 30 anys col·laborant amb la televisió local. I a la informació esportiva, Júlia Lahosa es proclama campiona d'Espanya sub-18 de cross per equips amb el club d'atletisme Canovelles, al centre arqueològic experimental de Tapuerca. Amb aquest resultat, la Santa Eulalienca dona el tret de sortida a la temporada 2022-2023. Comencem, doncs. Santa Eulàlia estrena la plaça 11 de setembre, després dels mesos de reforma. Per fi podrem veure fet realitat el projecte Bosc Espès, guanyador del concurs. Dissabte, els santaeulaliencs trepitjaven el nou espai, que compta amb un parc infantil, una nova distribució i zones verdes, en un acte festiu on no va faltar la música. El nou parc infantil de la plaça 11 de setembre, un escenari gairebé perimetral, la guingueta, nou enllumenat, una font i la nova ubicació de l'escultura que dona nom a un indret que s'ha de convertir en un bosc espès, segons el projecte guanyador del procés participatiu de l'equip Barri Estudio per reformar l'espai. Gairebé 1.500 metres quadrats amb una esplanada central de sauló compactat i talussos enjardinats i la integració del carrer Mare de Déu de la Salut, concebuts, segons l'Ajuntament, com un punt de trobada per a la ciutadania, però també com una aposta per seguir avançant en la pacificació del trànsit i la millora de la mobilitat de vehicles i vianants al Rieral. El que es busca al final és que tot el que és més la zona cèntrica del municipi tingui espais d'acollida o la gent pugui gaudir, no, d'aquest entorn. Llavors, és una part és aquesta, i ja es va iniciar a l'anterior legislatura amb el camí de Can Falgar, el que és l'entrada. O sigui, volem donar continuïtat a el que és l'Eix d'Altenes i llocs que siguin més pacificats i on, diguéssim, l'ambient familiar i puguin gaudir, s'ho puguin passar bé. Ambient festiu dissabte a la inauguració de la plaça. Un acte senzill amb una tallada de cinta inclosa i amb un vermut musical de la mà de la bimba amb els grups de Santa Eulàlia, Distòpia i De Cara a la Paret. Desenes de veïns s'hi van acostar. Em sembla molt atractiva i m'agrada molt com és. T'agrada el lloc per nens? És xulo? Sí, és molt divertit, els veig els nens molt contents amb aquesta nova plaça. Doncs em sembla que hi ha molt de moviment, no?, ciutadà, que ja és el que cal, no?, que ens organitzem, que ens coneixem, que ens connectem i organitzem cosetes. Ajudarà la nova plaça a fer-ho? També, perquè és molt cèntrica i crec que sí, que ens ajudarà a trobar-nos. La reforma de la plaça 11 de setembre es va adjudicar per poc més de 375.000 euros, 60.000 menys que el pressupost de licitació. Amb tot, el preu final podria augmentar i superar els 400.000 euros a causa de l'encariment dels materials de construcció. La remodelació s'ha allargat dos mesos més del previst i han anat a càrrec d'obres i paviments Llobet, que aquests dies ultima la substitució del gual de Sant Cristòfol. Encara a la plaça 11 de setembre, el principal partit de l'oposició considera molt elevat l'import de les obres i ha tornat a qüestionar, com ja va fer el ple de setembre, la plantació d'arbres que no són autòctons, així com la quantitat d'aigua, diuen, que serà necessària per regar. L'equip del govern també hi ha dit la seva. Aquesta plaça ja existia, per tant segurament haguéssim pogut fer moltes més actuacions si aquí hi haguéssim fet aquelles coses que feien falta, que era plantar alguns arbres que fessin molta ombra, que això feia falta, que haguéssim ajardinat millor aquest espai, que estava, hi havia problemes d'aviament d'ajardinament, però segurament tot això no costava 475.000 euros i ens permetia fer moltes més actuacions al llarg d'aquest espai públic Santa Eulàlia i la carretera i altres espais on segurament l'impacte hauria estat més positiu. Amb el tema de l'import, és ben bé que hi ha hagut molts increments en tema de materials,
però que la plaça no és només el que es veu a sobre, és tot el que hi ha sota en tema de serveis, i aquí hi ha una despesa molt important. Tota la remodelació i el que és la integració de lo que és la carretera amb la plaça té el cost que estan totes les partides, estan valorades, o sigui, revisades, i a més hi ha hagut una licitació que hi ha hagut unes baixes, i el que ha fet la baixa més gran és el que ha guanyat el concurs. Els arbres triats són bedolls, i els bedolls són un arbre de muntanya mitjana o de zones humides del Pirineu i del Prepirineu i del Collsacabra, no d'aquí. És un arbre que requereix, primer, que costa molt que faci ombra, però és un arbre que requereix moltíssima aigua, no molta aigua, moltíssima aigua. No és un arbre com el pollancre, com els àlbers o com els oms que estan aquí al riu Tenes. És un arbre que requereix condicions de muntanya i un regadiu constant, en plena emergència climàtica. És una decisió que ha sigut a nivell política, a nivell consensuada amb el equip tècnic que ha fet el que és l'equip de redactor i els tècnics de la casa. Llavors, de tot s'ha valorat els pros i els contres, i s'ha valorat que aquesta espècie d'arbre és dels millors que podien tindre en aquests moments. Sempre pensant en que no estem fent un bosc mediterrani, sinó estem fent com una zona ajardinada, que també té rec, amb uns arbres que agafin volum en poc temps i no tinguem una zona que no tingui aquesta sensació de verd en molts anys. La Generalitat, com a titular de la carretera, es farà càrrec de la instal·lació del pas semafòric de la cruïlla de la carretera C14-15B amb el camí de Caldes. Una obra que farà realitat la demanda dels veïns del Mas del Vendrell i de ser candidatura de Progrés de millora de la seguretat viària d'aquest tram. La Generalitat pagarà el pas semafòric que s'instal·larà a prop de la cruïlla de la carretera C14-15B amb el camí de Caldes. El Servei Català de Trànsit es farà càrrec dels 150.000 euros en què s'ha pressupostat l'obra, tot plegat a través d'una línia de subvencions oberta l'estiu passat i destinada a projectes d'ens local que promoguin una mobilitat més segura i sostenible en l'àmbit urbà. El pas semafòric farà realitat així una reivindicació dels veïns de Mas Vendrell i de ser candidatura de Progrés. L'Ajuntament tancarà almenys 7 anys de converses i negociacions amb el govern català. Ha sigut un trajecte llarg, no ha sigut fàcil, també perquè hi ha hagut molts canvis de govern en aquests anys a la Generalitat, però bueno, sempre hem estat amb el Departament de Transport i de Carreteres, doncs, bueno, anar batallant perquè dient que hi havia la necessitat d'un pas semafòric. Fins i tot ells, amb una resolució del Parlament, havien dit que sí, que es podia fer un pas semafòric, però que ens venien a dir que ens ho paguéssim nosaltres. Nosaltres el que dèiem és, la carretera és vostra, és competència vostra, us pertoca a vosaltres, perquè nosaltres amb els diners que tenim a nivell municipal doncs ja els gastarem per totes les infraestructures i el que ens cal, diguéssim, per funcionar. Ara, després de confirmar-se la subvenció, els pròxims passos han de ser la incorporació de 150.000 euros al pressupost municipal i la licitació de les obres. La instal·lació del pas semafòric preveu millorar, segons l'Ajuntament, la seguretat viària en aquesta intersecció davant del supermercat EVA, sobretot per als vianants que vulguin creuar la carretera. L'actuació també farà més accessible els itineraris, especialment per a les persones amb mobilitat reduïda. L'equip expert en via pública que ha redactat l'avantprojecte de l'obra preveu instal·lar en aquest punt de la carretera un pas de vianants semafòric activat amb polsador i senyal acústica, un fanal i noves bandes transversals a la carretera per avisar els vehicles. A més, el tram es limitarà a la velocitat a 30 km per hora. Les zones d'espera es protegiran amb baranes i s'ha proposat que hi hagi 2 trams amb un refugi intermedi. La parada de bus interurbana quedarà a 70 metres. El projecte també planteja l'ampliació de la vorera nord del camí de Caldes, protegida amb una barana. Crònica de successos. Operatiu conjunt de seguretat ciutadana davant l'Església i la rectoria de la policia local i els Mossos d'Esquadra, amb un detingut per un presumpte delicte contra la salut pública. Segons els dos cossos, l'objectiu era donar resposta a queixes dels veïns per la presència de grups de joves en parcs públics consumint substàncies estupefaents, pel petit tràfic de drogues o per les conductes incíviques. Durant l'actuació es va identificar 12 persones i es va escorcollar 5 vehicles. Com dèiem, un dels joves va quedar detingut com a presumpte autor d'un delicte contra la salut pública. En una bossa de mà, els agents van descobrir-ho, una bàscula de precisió i diverses bosses precintades amb marihuana i haixís. Un altre dels identificats va ser denunciat administrativament per tinença de substàncies estupefaents. El canvi d'hora pot ser un factor que augmenti els robatoris als habitatges, aprofitant la foscor del vespre.
La policia local estableix una patrulla estàtica i recomana que s'augmenti la prevenció. Patrulla estàtica de la policia local per detectar possibles lladres del canvi d'hora. La darrera setmana, coincidint amb el nou horari d'hivern, es van produir dos robatoris a l'interior de dos habitatges de Pinedes del Castellet. En fer-se fosc, més aviat els delinqüents aprofiten per entrar quan no hi ha ningú a l'immoble. Normalment forcen portes i finestres de les parts posteriors. Els lladres acostumen a escollir barris pròxims a vies ràpides, com la C-17 o la carretera de Caldes. La policia local creu que es tracta de grups organitzats de fora del poble. Se solen endur sobretot diners i joies, és el que hi bueno, van a lo ràpid. En les habitacions de matrimoni i bueno, de menjadors, és el que fan. I si hi ha alarma, doncs no els dona tant de temps, tenen entre 5-10 minuts per regirar, bueno, fan això, l'habitació de matrimoni, que és el lavabo on la gent sol tenir els diners i les joies, i és bàsicament això. Hi ha cases que no tenen alarma, potser es dediquen més temps i regiran més. La policia local recomana que si s'ha de marxar fora de casa de les 6 de la tarda a les 10 del vespre es deixi alguna llum encès o que si es disposa d'alarma es connecti sempre, encara que només sigui per poca estona. Amb el canvi d'hora també s'han produït robatoris amb un modus operandi similar a municipis de la Rodalia. Atenció, més robatoris. Sembla que almenys dos desconeguts es van endur una quinzena llarga de telèfons mòbils del vestidor del juvenil del club esportiu mentre la plantilla estava entrenant. Va passar la sessió de dimecres al vespre. Els lladres també es van emportar peces de roba i algunes carteres amb diners i documentació. Van rebre la trucada a les 9:30 del camp de futbol que havien entrat a robar els vestuaris. I bueno, quan van arribar, doncs, uns, aproximadament, no tenim totes les denúncies agafades encara, entre uns 15 i 20 mòbils, val? D'última generació, de mòbils de són cars aquest mòbil, i s'han emportat. Del tema no van forçar res, van entrar als vestuaris i es van emportar de les robades dels nois que estaven jugant a futbol. No, tenim marca model del vehicle, i alguna descripció de possibles autors. Però, bueno, estem investigant amb Mossos d'Investigació i s'està investigant el tema. La campanya municipal per xipar i cessar els animals de companyia no està acabant de donar els seus fruits. La crida que va fer l'Ajuntament només ha aconseguit que s'inscriguin els propietaris de 3 gossos, tot i que el màxim era de 50 animals, inclosos gats i fures. Per tant, encara queden 47 places. A partir dels 3 mesos, les mascotes han de dur microxip identificador i han d'estar censats a l'Ajuntament. Amb aquesta campanya, l'àrea del medi ambient subvenciona el 40% del cost del xip i permet inscriure l'animal en el cens municipal de manera telemàtica i gratuïta. Està previst que el xipat es faci el dissabte 26 a l'espai de Can Rajoler. Segona edició del networking encaixa amb la xarxa local impulsat per la Mancomunitat i Ronçana Comerç Actiu. Aquesta activitat, dirigida a les empreses locals, pretén crear connexions i cercar clients, proveïdors i col·laboradors de proximitat mitjançant dinàmiques que apropen els negocis de proximitat del Vallès Oriental. Menys concurrència al segon networking encaixa amb la xarxa local que va impulsar la Mancomunitat i Ronçana Comerç Actiu. 7 empreses van participar-hi, amb dinamització, novament, per la consultora i promotora especialitzada en vendes, Mònica Mendoza. Les assistents van participar en dinàmiques per connectar i cercar clients, proveïdors i col·laboradors de proximitat. En una de les activitats, Mendoza va ensenyar als assistents a vendre's en un minut, captar l'interès dels interlocutors en 59 segons. Hi ha maneres que el cervell té per processar la informació perquè li sembli més interessant. Estic explicant les maneres perquè al cervell de l'altre li sembli més interessant el discurs de la persona que té davant. Hi ha trucs, hi ha tècniques. Per exemple, es fan servir una sèrie de paraules clau que sabem que generen interès en l'altra part i, per exemple, parlar més dels beneficis que jo et dono, no tant del que faig. No és culpa tu, ja és culpa del sistema d'ensenyança en este país, así que yo te enseño inglés dándole la vuelta al sistema tradicional. I la veritat que és molt, bueno, a nivell personal és una experiència molt adient. A nivell professional també pues, tens opcions a trobar-te contactes, empreses, sectors, per poder pues, tenir pues, més agendes i formes de negoci. I la veritat que és molt recomanable.
Aquests networkings, com el que també es va dur a terme al maig en la primera edició, estan pensats per a qualsevol negoci d'àmbit local que vulgui descobrir altres emprenedors amb els que es pot col·laborar i treballar conjuntament. Comerços, serveis professionals, empreses i emprenedors del Vallès Oriental per crear una xarxa de contactes de proximitat. Encara falten 10 dies, però Càritas Santa Eulàlia ha anunciat que tornarà a participar al Gran Recapte i reprendrà la recollida presencial estroncada el 2020 i el 2021 a causa de la Covid. Ho farà com a la prepandèmia al supermercat Condis del Rieral i amb la col·laboració dels alumnes del Servei Comunitari de Quart d'ESO. Enguany, la campanya arriba a la 14a edició a tot Catalunya. Segons l'organització, els gairebé 5 milions d'aliments que aconsegueixen permeten proveir les entitats de productes bàsics com la llet, l'oli o les conserves per un període aproximat de 3 mesos. La recollida d'aliments es farà el 25 i 26 de novembre i fins al 6 de desembre les aportacions podran ser monetàries a la caixa dels establiments participants o a la web de la Gran Recapta. Fa 2 anys el nostre món es va buidar. I avui els plats de moltes famílies segueixen buits. Per això aquest any tornem a omplir-nos. Som a tot voluntariat. Omplim les caixes de solidaritat. Omplim el banc dels aliments. Registra't a granrecapta.com. Ajudar omple. Trenta-un anys dedicats a aquesta casa. Des de presentador, editor, cofundador i president, càmera o gestor econòmic. Són mil les tasques que Manel Roca ha fet al llarg de les darreres 3 dècades perquè el projecte de Canal 7 siguis endavant. És per això que enguany és l'escollit per rebre el guardó de la trajectòria de la 9a edició dels Premis Tardor, que celebrarà aquest dissabte a la fàbrica. Manel Roca, cofundador de Canal 7, Manel Roca, president, Manel Roca, negociador pressupostari, Manel Roca, presentador, Manel Roca, cap econòmic i Manel Roca, col·laborador incansable que es va iniciar en el món de la imatge en la desapareguda agrupació fotogràfica Santa Eulàlia, l'AFSA. Seva és una de les primeres cares que van aparèixer en pantalla quan l'agost de 1991, quan un grup de voluntaris es preparava per engegar un projecte engrescador, el naixement d'una televisió local. Avui divendres, dia 9 d'agost de 1991, l'equip que forma Canal 7, des del seu plató dels Estudis de la Sagrera, dona una salutació al poble de Santa Eulàlia, donant la benvinguda a les seves emissions. 3, 2, 1, 0! Des d'aleshores han passat 31 anys, més de 3 dècades de treball, constància de Manel Roca, que rebrà el guardó a la trajectòria de la 9a edició dels Premis Tardor. El certamen reconeixerà d'aquesta forma gairebé mitja vida dedicada a Canal 7, sobretot en la faceta de la gestió econòmica i pressupostària de l'Associació Cultural, però també en altres, des de càmera fins a editor de notícies, des de realitzador fins a dades en eleccions municipals, sempre al costat del seu inseparable ordinador. Una màquina que també va utilitzar fins no fa pas massa per a les classificacions de la cursa de l'11 de setembre i de la Milla Popular de Festa Major. Roca i la seva acurada tasca, massa vegades anònima a la televisió, rebrà dissabte el reconeixement de Santa Eulàlia amb el 6è Premi a la Trajectòria. Encara a la fàbrica, la doctora en Teologia i professora de la Facultat Antoni Gaudí, la santa eulalienca Rosa Ribas, a la que dèiem fa uns dies en el curs de barroc de la fàbrica, també ha començat a impartir al Centre Cívic del Rieral un cicle gratuït de 3 xerrades sobre la bellesa de Déu en l'art. En la primera sessió, i davant d'un nodrit auditori, Ribas va parlar del visible a l'invisible, els símbols de la divinitat. Les altres 2 trobades es faran el 16 i el 23 de novembre i tractaran sobre les representacions del Déu i Trinitat i les imatges de Crist en l'art. La parròquia de Santa Eulàlia promou aquest cicle de xerrades. En la carpeta cultural, informa que el concert de Santa Cecília organitzat per Da Capo es trasllada el 26 de novembre. I seguim parlant de la primera exposició fotogràfica del veí de Bigues i Riells del FAI, David Boixo. Una mostra que estrena el mes de la ciència de la biblioteca i que pretén recuperar l'astronomia tal i com la coneixien els nostres ancestres. La Via Làctia vinculada a les feines del camp de civilitzacions antigues, des d'Oristà a Osona. La llum zodiacal copsada des del mirador de la Degollada Becerra a Gran Canària, o una part dels cingles del Bertí. Són 3 de les 11 fotografies nocturnes, treballades i acurades, amb què el veí de Bigues i Riells del FAI, David Boixo, vol recuperar l'astronomia.
Resumir i reivindicar una ciència mil·lenària que estudia l'univers i els seus elements, però que, segons ell mateix explica, avui masses vegades queda reduïda per la gran majoria de públic a un eclipsi o una pluja de meteorits. Boixó planifica, plasma, postprodueix i estira un senyal molt petit i que molts, diu, no s'acaben de creure. La informació està allà, no està pintat a sobre. Això surt de la fotografia. El que passa és que el nostre dia a dia, entre que tenim molta contaminació lumínica al nostre voltant i que no tenim paciència per mirar el cel, perquè és allò, tu ho hauràs vist moltes vegades, que quan t'asseus i comences a mirar el cel, de sobte comencen a aparèixer estels i estels i més estels, i és que el nostre ull s'està acomodant a l'oscuritat. No? Aquest és l'efecte de l'hormona de la rodopsina, que ens permet veure de nit, que els mamífers o els rèptils tenen accentuat, però l'ull humà no. Un efecte que també apareix en una mostra que també dona altres missatges, la vida saludable en contraposició a la contaminació lumínica. L'exposició de David Boixó estrena el mes de la ciència a la biblioteca, que a mig desembre convertirà la sala Pau Casals en un planetàrium familiar. Una activitat que... Anirà sobre el cel de Nadal, on doncs, una mica es voldrà explicar d'una forma immersiva amb les noves metodologies educatives. S'explicarà una mica quin cel podem veure durant l'època de Nadal. El mes de la ciència de la biblioteca també inclourà una xerrada sobre les escales de l'univers el dia 22. Abans dels esports i encara a la biblioteca, els volem explicar que demà es presenta l'actualització del manual pràctic per a la valoració dels béns i drets de l'arquitecte tècnic i expert en urbanisme, el Sant Eulalienc Esteve Aymà. El llibre en el que ha col·laborat l'arquitecte Josep Maria de Déu és fruit de l'experiència d'una vida professional que Aymà ha dedicat a l'urbanisme en totes les seves vessants. L'aparició de les noves normatives i jurisprudència en els darrers 7 anys motiva aquesta segona edició revisada i ampliada amb més casos pràctics. Obrim la carpeta esportiva d'avui viatjant fins a Tapuerca. Diumenge, la Sant Eulalienca Júlia Lous es va proclamar campiona d'Espanya sub-18 de cross per clubs amb el club d'atletisme Canovelles. Les atletes van fer posar en valor el treball en equip per aconseguir un èxit que va agafar per sorpresa més d'una. A l'entrega de premis, emoció desenfrenada entre les protagonistes i els seus familiars. D'aquesta manera, Lous arranca una nova temporada on competirà amb el club d'atletisme Parés i el Canovelles en la modalitat per equips. Una trentena de parelles van enfrontar-se a les finals del torneig Robles Motors i Club Tenis i Pàdel de Can Juli. Una jornada festiva que va premiar les parelles guanyadores de les 3 categories, en femení i masculí. Ambient festiu en el dia de les finals del torneig Robles Motors del Club Tenis i Pàdel Can Juli. De les 85 parelles inscrites fa 2 setmanes, només una trentena va lluitar per superar l'últim esglaó abans de fer-se amb el premi final. En el quadre femení, Gisela Hernández i Nerea Lancho van fer-se amb el triomf de la categoria C. A la B, el binomi format per Marta Blasco i Lucía García van imposar-se a Carol Cayuelas i Núria Alonso. Finalment, en categoria A, Marta Alonso i Mireia Solomando van endur-se la victòria. Vam començar amb una fase de grups, vam perdre un partit i vam guanyar l'altre, i llavors vam passar semis fins a arribar a la final i tot molt sí, bé, molt la veritat. Bé. La semi va ser bastant complicada, sí, i la final ajustada. Sí, i la final hem sapigut portar molt millor. Sí. Sí. En el quadre masculí, Jesús Polo i Adrián López van imposar-se als Sant Eulaliencs Marc i Jordi Comelles en el duel per embutxacar-se el triomf de la categoria C. En categoria B, la victòria va ser per a Manel Serra i Oriol Grèvol. En darrer lloc, els locals Marc Milà i Marc Ortega es van proclamar vencedors de la categoria A després d'imposar-se als garriguencs Eduard Porta i Sergio Benito per un doble 6-4. Molt bé tampoc, eh? Podríem haver-ho fet millor, no? Sobretot el meu company, que ha estat aquí una mica... Però al final l'hem tret, l'he ajudat una mica, li he donat sí, la mà, sí. L'he acompanyat. La veritat és que sí. I l'hem acabat traient, bueno, per mèrits, quasi prop... No, Marcos, no, ha fet molt bé el company, molt bé. Gran torneig, organització espectacular, sí, la veritat és que sí. Patrocinadors superbé. El patrocinador oficial del torneig va ser el taller mecànic Robles Motors, que enguany celebrava una data assenyalada. I al final pues, sempre anem intentant col·laborar i organitzar algun torneig. En aquest cas és el nostre desaniversari. Fa 10 anys que vam obrir el taller i hem volgut organitzar una mica un torneig perquè la gent disfruti, perquè la gent s'ho passi bé.
Més enllà dels quadres principals, l'organització també va premiar els guanyadors i guanyadores dels quadres de consolació, tot plegat amb una sortit de lots ibèrics i vins. El torneig va concloure amb un sorteig de material entre els jugadors i jugadores. I marxem fins a Leipa, Alemanya, perquè els santaulalians Marcel Gual i la Lali Marriera han participat aquest cap de setmana a l'Europeu en la modalitat de Bike Touring. L'Evo i en Marcel han aconseguit sisena plaça en la categoria sènior masculina i la Lali i en Pongo han finalitzat a mitja taula en la sènior femenina. El Club Patí Santa Eulàlia inaugurava la temporada de competicions el darrer cap de setmana a Lliçà de Vall. El club local va desplaçar-s'hi amb una plantilla de patinadores que van aconseguir uns resultats molt positius. Temporada de competicions inaugurada per al Club Patí Santa Eulàlia. La primera cita del curs es va celebrar a prop de casa, a Lliçà de Vall. Fins allà s'hi van desplaçar un bon gruix de patinadores de l'entitat i els resultats van ser satisfactoris en gran part de les categories. En el nivell 1 i 2, que engloba les edats més petites, Iris Peinado va pujar al segon graó del podi, mentre que África Dorado va tancar-lo amb una tercera posició. Si fem un petit salt, Nekane Pérez va obtenir la tercera posició del nivell 5 i Patricia Massagosa va penjar-se la medalla de campiona del nivell 6. Totes dues en el seu debut en aquesta nova categoria. Em va anar molt bé. Va ser la primera vegada que vaig quedar en primera posició al nivell 6, però la pista relliscava una mica. I tu, Nekane, què tal? Com et van? Explica'm alguna curiositat. Molt bé, però la pista relliscava una mica i va ser la primera vegada que vaig quedar tercera al nivell 5. Esther Hernández va endur-se la plata del nivell 8, mentre que la patinadora i entrenadora del club, Xènia Cabrera, va fer-se amb la primera plaça del nivell 10. L'últim podi que va celebrar l'entitat va ser el de Chloe Matilla en el nivell 7. Després de 2 anys allunyada del patinatge, ha tornat per fer-ho al costat del Club Patí Santa Eulàlia. Lo he retomado con bastante ilusión, la verdad. Y bueno, la primera competición ha estado bastante bien. Para volver a comenzar después de tanto tiempo, pues no la veo tan mal. L'agenda de competicions no s'atura. El 20 de novembre, les patinadores més petites del club tindran una nova oportunitat a Molins de Rei. I una setmana més tard, Judit Torres assistirà a la tecnificació de nivell 7 que es celebrarà a Fontejau. I temps pel temps, amb les dades proporcionades, com sempre, per l'Observatori Meteorològic de Can Burgués. Començarem revisant la sortida i la posta de sol, que amb aquest canvi d'hora escurça els dies. Com podem veure, la sortida que ha estat de les 7:38 del matí i la posta que ha estat a 6:15 del vespre. També revisarem com per fi sembla que la sequera comença a desaparèixer amb aquests primers ruixats de tardor que han deixat aquests 8,8 litres per metre quadrat i aquesta ràfaga màxima de vent de quasi 40 km que ha estat d'aquest divendres 11 de novembre. Pel que fa a les temperatures, sembla que comença a arribar una mica el fred de tardor, que ja era hora perquè això començava a espantar, però tot i així, com podem veure, encara tenim unes màximes que arriben a quasi bé 24 graus, aquesta mínima de 8 graus, i la mitjana doncs, que segueix sent bastant elevada pel moment de l'any en què ens trobem, d'aquests 15,4 graus. De cara a la setmana que ve, sembla que ja no tindrem tant sol, comencen a arribar una mica els núvols, les temperatures es mantenen amb unes mínimes de 12, 10 graus i amb unes màximes de 20, 19 graus, per tant, doncs, serà moment de treure els jerseis, però encara no abrigar-nos del tot. I ara ja, amb el temps repassat, és moment de veure doncs, què passava fa 5 anys. Enguany ha estat què passava dedicat a la matança del porc de la Festa del Pagès. Santa Eulàlia continua recordant cada any feines antigues del camp que es duien a terme fins fa més de mig segle enrere. Algunes substituïdes per maquinària moderna, altres per molts oblidades. És el cas de la matança del porc, a la que l'Ajuntament i una colla impulsora de 15 voluntaris van dedicar ahir a la fàbrica a la 5a Festa del Pagès. La matança del porc és una activitat que avui dia es fa en un escorxador, però que antigament en una casa era una festa. Tothom més o menys hi prenia part, tal com mostrava una exposició fotogràfica a l'Espai Polivalent. Normalment eren els homes qui sacrificaven i tallaven l'animal, i les dones, les mocaderes, les que preparaven els productes.
Botifarres, llom, llamineres, costelles, fetges, llar o cotnes. Ahir ho recordaven a la fàbrica. Principalment a pagès es feia això cada hivern, el dia de Sant Martí, que ja ho deien, el porc a taula i obrir el vi. Però ara s'està, vaja, hi ha molt poca gent que ho faci i si en can sàpiga encara menys. A casa principalment. Després ja, doncs, bueno, sí, es matava cada any. A l'hivern segurament que poques cases quedaven sense fer la matança. Però ara és diferent, ara no. Llavors la gent que feia? Matava el porc i el conservava. El conservava o bé deixant els lloms, els pernils salant-los, i llavors el llom, la costella i aquestes coses més, diguem-ne, que no es havien guardat bé, es posaven amb llard, en deien el cossi, i posaven uns gerros amb llard del mateix porc, perquè era molt important el llard, perquè llavors la gent només gastava l'oli de casa seva i el llard del porc que matava. Llavors, doncs, la carn aquesta es conservava i normalment s'obria al temps del segar. La festa del pagès va començar de bon matí amb l'arribada de l'animal d'uns 125 quilos ja mort que es va desfer i es va preparar davant de molts curiosos que van poder seguir tot el procés fins al migdia. Al matí, un centenar de persones van esmorzar gràcies a un altre mig porc que ja havia vingut preparat. Mentrestant, els nens i nenes jugaven a diversos jocs tradicionals a l'aparcament de la fàbrica en un dia fred i ventós. La cinquena festa del pagès va finalitzar amb un dinar popular també al Centre Cívic i Cultural. La carn que no es va consumir es va vendre entre els assistents. Els 130 euros recollits es destinaran al Banc d'Aliments de Càritas Santa Eulàlia. I ens apropem al final d'aquest informatiu. Moment, doncs, per repassar quins han estat els titulars més destacats d'avui. Santa Eulàlia inaugura la reforma de la plaça 11 de setembre com a punt de trobada i com a aposta per seguir pacificant de trànsit el Rieral. Independents Esquerra critica el cost de l'obra i torna a lamentar la presència d'arbrat que no és autòcton. Un detingut per un delicte relacionat amb les drogues davant la rectoria. Dues cases sofreixen els robatoris del canvi d'hora i uns lladres s'emporten 20 telèfons mòbils del camp de futbol. Els Premis Tardó distingiran la trajectòria del cofundador de Canal 7, Manel Roca. Roca porta més de 30 anys col·laborant amb la televisió local. Júlia Lahoz es proclama campiona d'Espanya sub-18 de cross per equips amb el Club d'Atletisme Canovelles, el Centre Arqueològic i Experimental de Tapuerca. Amb aquest resultat, la Santa Eulalienca dona el tret de sortida a la temporada 2022-2023. I fins aquí el 7 Informa. Ara els deixem amb el segon lliurament de Cuina amb mi, amb els joves de la cooperativa de Pindep Ronçana. Recordin que també poden seguir-nos a través del nou web i de les xarxes socials. Gràcies per acompanyar-nos una vegada més i ens veiem la setmana vinent, com sempre, a 2:15 del vespre. Fins llavors, que passin una molt bona setmana.